Hola, què tal estan? Molt bona vesprada. Nosaltres així en l'hotel RH Bairen, en Spa de la platja de Gandia, que és l'escenari habitual d'aquest temps de, de Magazine Recorden que els acompanyem cada dia de dilluns a divendres en una primera edició, a partir de les 14 hores i després, per si s'ho han perdut o volen recuperar el programa, repetim a les 8 i mitja i a les 11 i mitja de la nit. També poden seguir-nos i obtenen tots els programes en la web telesafor.com. De què es parlem avui? Tenim dues propostes. Eh, llum de cançó és el títol del poemari guanyador de la darrera edició del Premi de Poesia Augeas Marc, eh, un dels premis literaris Ciutat de Gandia. El seu autor, Miquel Àngel Auger, ha estat a Gandia per a presentar la seva obra guanyadora, el seu poemari ja editat en edicions 62. Nosaltres hem estat allí per entrevistar-lo, per a parlar de la seva obra, de la seva projecció futura com a escriptor, poeta, però això serà la segona part, la primera. En Tabernes de la Vedrina ja s'ha posat en marxa la cinquena edició d'un festival internacional de música dedicat a música de cambra. Nosaltres hem volgut parlar amb el seu responsable, el músic David Fons, així és que anem a parlar per a que bona nota de quina és l'oferta, els concerts que ens ofereix esta cinquena edició del Festival de Música de Cambra, festival internacional que té com a escenari Tavernes de la Veïdina. Ahí està l'entrevista. Estan veient el cartell de les diferents actuacions, concerts, enmarcades en la cinquena edició de Tavernes en Cambra, que té lloc a, en la Casa de Cultura de Tavernes de la Veïdina. Estem parlant d'aquest festival internacional de música que ja està més que consolidat. I volem entrar al detall per a que vostès prenguin bona nota a la seva agenda de les diferents eh, ofertes musicals en este en eh, nova edició del Festival Internacional de Música de Tavarnes Jofem, amb el seu responsable, que també va ser encarregat d'obrir l'escenari d'esta nova edició. Parlem amb David Fons. David, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, abans de res, ara recordarem, farem un repàs de les diferents ofertes per a que la gent prengui bona nota, uh -huh. però ja està obert, es va obrir, va haver un primer concert fa uns dies, eh, tu vas ser encarregat, Junta, Col·legium, Instrumentale, Eh, Comenta'ns, com va ser aquest arranc d'aquesta cinquena edició? Bueno, jo diria que va ser tot un èxit. La gent va aixir encantada del concert i jo crec que tots van gaudir tant dalt de l'escenari com baix. Eh, la gent estava a molt entusiasmada i, i, i estava contenta per haver rebut altra volta al festival, no? perquè ja l'any passat van tindre un poc de, de mareig en les dates, allò del, de, del confinament i de més, i, bueno, i en guany estan... jo he notat molt el, el calor del públic eh, abans d'arrencar el festival i, i, sobretot ahir després del concert. Bueno, ara entrarem al detall perquè dic Casa de Cultura, però hi ha un altre escenari també que s'afegís eh, en esta cinquè edició. Et deia jo, un, concert, un, un festival internacional ja consolidat, no? Són cinc edicions eh, tant per la part d'entitats, administració pública, com el públic, no?, que, que vol que arribi el festival. Sí, així és. Eh, el festival va néixer fa cinc anys, un poc eh, bueno, de les inquietuds que, que teníem en la Casa de la Cultura, i tant jo també, no? eh, després de la meva experiència al, al voltant de, de festivals i de, i de la música de cambra, tant en Espanya com, com en l'estranger, i el vaig exposar a, a la Consellera de Cultura, que va rebre la idea en molt bon agrado, i, i d'ahir vam arrencar la primera edició, que era un poc una prova, a veure què passava, però vist l'èxit de la primera edició, pues hem continuat, hem passat l'època de pandèmia, que és difícil, i així no i tot sempre hem tingut més o menys el mateix públic, i un any podem dir ja que el tenim consolidat, perquè inclòs el que és el, el tavernes, no? de tota, tota la població ja sap que existeix el, el festival, estan, la gent està pendent, pot, pot gaudir dels concerts que es fan i, i estem molt contents de tot això. Estem parlant de música de cambra, és una, una oferta molt específica no? en l'àmbit musical. Sí, no és, veure, és diferent de la música sinfònica, evidentment, on sol es la música orquestal, i la música de cambra és aquella que és sempre, en, en, com el nom diu, naix de, de fer-la fer en, en cambres, en habitacions, no? de, de, des del segle XVII cap ací, i sempre ha sigut un, un concert xicot format, duos, trios, quintets, quartets, en fi, tot això, no? inclòs està a l'orquestra de cambra, que és el que van fer ahir, que és la primera volta que una orquestra de cambra, soles de, de cordes, actuava en, la, en, la, en el festival. Es pot dir que pràcticament ahir va ser el, el concert més, més multitudinari dalt de l'escenari però sí, sempre és una cosa molt, molt, molt petita. Més, més intimista, en un ambient sí, més... Sí, sí. De fet, els concerts, quan veiem que, que necessitem un escenari un poc més gran, el fem des de l'auditori. I quan és més intimista, que potser és un duo eh, o un trio inclòs, el solem fer en el vestíbul de, de la Casa de la Cultura, on hi ha una bona acústica, i la gent està més prop de, del músic i es pot gaudir molt més de, de l'espectacle. Anem, ja els que l'estem comentant, ja va arrencar el passat dia 20 de febrer, tenim així el cartell amb tu i el Col·legium Instrumentale. Eh, anem a les pròximes cites. El 26 de març a les 7.30 eh, tenim una nova oferta amb violí i guitarra. Comentant. Doncs pues és un duo que està integrat per Antonio García i Fernando Espí, que és es un duo consolidat des del Paranava Nacional de Música de Cambra. És eh, de violí i guitarra, com has dit, i... Y i bueno, fan un fan un programa basat en la música latinoamericana i espanyola. És una formació poc vista, perquè normalment s'entén el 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 violí com a recital de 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 violí i piano, però en aquesta ocasió es fan violí i guitarra, que és, està és és ja el dic, està molt poc vist, però és molt molt agradable de d'escoltar. Això per al 26 de març. El 3 d'abril, a les 8, eh, tenim un quintet de, de fusta. Sí, és una, jo crec que és l'aposta la, més atrevida de, del, del festival en aquesta ocasió, perquè un quintet de, de vent sempre s'entén en la trompa i en, i en fogot i tal, no? I tot és, esta vegada eh, solament l'integren instruments de, de, de vent fusta, on s'inclou el saxo, el caïne baix i, i hi ha repertori per a aquesta formació i normalment no està vist en els escenaris. I aquesta vegada, aprofitant que el grup també és, és ballero, és de tavernes, pues els hem convidat a que toquen amb nosaltres i serà tota una festa, segur. Eh, València Arrete, Quintet, després ja ens anem el mateix mes d'abril, eh, que queden dos, dos concerts, el dia 9 a les 8, la Trompeta Barroca. Sí, en este cas, eh, aprofitant que estem la setmana d'abans de Setmana Santa, pues vaig, eh, vaig pensar de, de tocar o sea, d'organitzar un concert que tinguera molt que veure en la música barroca, en l'església, i centrar-nos en un repertori barroc europeu, es visitarà Vicent Campos, que és un trompetista molt conegut des del món de la trompeta per tot arreu, ha una carrera internacional molt, molt extensa, i faran, com dic, un programa basat en la música barroca europea, en l'església de Sant, Sant, Pere, eh, acompanyat per l'organista que sol acompanyar-la d'ell, té un nom molt difícil japonès, no em faig repetir-lo, però sí, estarà, estarà molt, molt bé. I la data a la casa, a, a l'església perquè és el, el, el lloc idoni per, per poder escoltar aquesta música. Mm. Eh, clar, són espais que, que ja de per si, perquè la música de cambra té, té un atractiu molt, molt especial, una, una sonoritat molt, molt, molt identificativa i en aquests espais com que t'envolta i, i el trasllada. No? Exactament. Eh, cada música jo crec que es pot transportar o pot fer-nos recordar eh, vivències que ja hem tingut i evidentment eh, este concert en concret haver ha quedat molt bé en qualsevol lloc, però el seu lloc específic és l'església. Ja que té una raó, una raó de ser. I el programa acaba el dia 30 d'abril a les 8 eh, Orquestra Nacional d'Espanya. Bueno, és el quintet Aulos Madrid, que tots els seus integrants formen part, són solistes de l'Orquestra Nacional d'Espanya. Este quintet va néixer en l'auditori, de la, de la, no sé si s'ha fallat 30 i algo anys que, que estan en actiu, i neix de la inquietud dels propis músics de, de, de l'orquestra, fan el quintet, tenen una trajectòria amplíssima, i eh, hem considerat convidar-los en guany, perquè un dels integrants de, de, del, del quintet és Vallert també, és el fagotista Vicent Palomares, i aprofitant que bueno, aquesta Nacional d'Espanya podríem dir que és el, la, el, el nucli no, principal de totes les manifestacions musicals que hi ha en el país i el, els aprofitem i ens visitaran, serà, també serà una festa aquest dia. És tot un luxe, i a més, eh, perquè ja has fet més d'una ocasió repassant el, el programa, eh, hi ha molta tradició i referents ballers pel que fa la, a la música. Sí, una cosa que des del festival tenim clar és que tots els anys hem d'incloure algun baller, ¿vale? perquè és que hi ha molta gent que, que està que evidentment es coneixen com a membres de la, de la banda, de, de la Sium, de Tavernes, de tota la vida, però ells tenen la seva carrera professional normal, no? I aquesta manifestació cultural que ells tenen normalment no es coneix en el poble. I és una manera d'atraure aquell treball que ells fan més allà de la banda i que la gent del poble ho conega. es comentaves al principi els orígens, no? com ha sorgir aquest Festival Internacional de Música, Música de Càmera en Tavernes. Com comences la teva relació amb la música? Com comença i per què optes per tradició familiar? O... No, la veritat és que no. Jo crec que el primer record que tinc, i a més tinc una, tinc foto d'això, tindria pues, doncs, any i mig o dos anys, i estic en una cura, en una guitarra, allí intentant tocar-la d'alguna forma, i els meus pares no, no han sigut músics, en la meva família el meu germà toca la guitarra aficionat, però ningú més ha, ha continuat esta, esta, activitat no, musical, sols jo. Eh, i bueno, i el digues, no, no tinc el, el, o no, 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 tinc un primer record de dir, vull apuntar-me a la música o no, això, o sigui, a sis anys recordo que un veí em va escoltar tocar la guitarra i va dir, ets xiquet, a, la banda, i les coses eren així, no, de, de lo que passava abans, de que el sentien tocar en casa i algú el sentia pel carrer i, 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 i el t'animava a apuntar-te a, la, a la banda, i així no vaig començar. I ja vas, a partir de va començar, vas començar a formar-te, a millorar eh, instruments en la teva trajectòria? La guitarra va ser el primer, després vas tocar el clarinet de la banda durant molts anys, pràcticament estàs 20 no recordo exactament, però quasi 30 anys, i compaginava els estudis de clarinet en els de la viola, que vas començar un poc més tard, als 11, i realment on doncs jo em sentia més fet o amb més possibilitats de, de tindre una trajectòria professional con la que he buscat tota la vida era la viola. Em sentia més identificat també amb el meu caràcter no? i tot això i, i després vaig, a, quan vaig acabar el grau professional de, de clarinet vaig abandonar els estudis de clarinet i em vaig entrar en la viola exactament, i ja està. El de la guitarra és purament casual, eh, vaig aprendre de menut i ahir s'ha quedat. Però encara continuo tocant la de vez en quan ja per a final d'aquesta David, important, eh, festivals com aquest de tavernes, eh, allò de, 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 de compartir un mateix espai, convidar a gent de fora, gent de la terra, eh, per l'intercanvi de, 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 de coneixements i de maneres de, de, fer, de fer música. Això hauria de ser obligatori per a qualsevol músic, no? Tindre aquestes experiències de fora jo crec que és fonamental que, que el músic puga compartir en altres músics l'experiència de, de, de l'escenari. Això és una, és un, el, el, millora com a, com a músic, també com a persona, perquè no estàs sempre tancat en el teu cercle de, de vida, no? és com que està molt ramificat. A mi almenys m'enriquix molt. I després, si parlem també de lo que és el món musical solament, pues, tant l'escenari complementa les aules com les aules de l'escenari. No? És una cosa que, que el fa créixer constantment. Diríem d'estar, sempre que puguem, actius dalt dels escenaris. Sí. David, doncs moltíssimes gràcies, un plaer, enhorabona per, per el que ja s'ha convertit esta, este festival ja consolidat, Música de Cambra en Tavernes de la de Vallidina, Festival Internacional, i esperem que la gent ja hagi pres bona nota, de totes maneres, en les xarxes, eh, a través de l'Ajuntament de Tavernes, podem trobar tota la, la informació. Sí, sí, per supost. Jo des d'ací també tinc que dir que, que tot este festival no seria possible sense el suport de, de l'Ajuntament de Tavernes, perquè una cosa és tenir una iniciativa i tindre els contactes i conèixer el món musical, però altra, volta, altra cosa és realment el, el, el dia a dia, que fa falta una finançació, fa falta uns espais, fa falta una, una infraestructura, la Casa de la Cultura mateixa, no que n'hi ha gent que treballa allí, amb la tècnica de cultura Fabiola Serra, Vicent Palomares, o en Carmi Sud, que és, que és la regidora, i n'hi ha una feina que no es veu, però que està ahí darrere, i que des d'aquí de si vull agrair-los, la veritat és que fan una feina immensa i, i res, que simplement, és, és, tot això és possible, evidentment, per la meva inquietud de, de poder fer el festival, però sense ells no seria, seria impossible. Entre tots, feu la festa. Moltes gràcies, David. A vosaltres. Adéu. Posem nosaltres el punt i seguit, perquè de música passem ara a parlar de poesia. Hem quedat amb el darrer premi, de Poesia Auger Marc, que dels Premis Literaris Ciutat de Gandia ha vingut així a presentar a la Biblioteca Central el seu llibre ja editat en edició 62 i nosaltres hem acudit per a fer una xerrada amb ell. Acord. Si cerques paraules que rimin amb mort, és fàcil que vulguis escriure dissort o calcis un íntim altar al el record dels dies que reien. Jo saig jo l'acord de vida i de pena i trio con hort. Miquel Àngel Lleuger, llum de cançó. Miquel Àngel, molt bona, bona, bona vesprada. Bones, bones vesprades i gràcies per convidar-me. Teníem, ja vam parlar amb el seu company també de Premis Literari de Ciutat de Gandia en narrativa i teníem pendent d'esta xerreta aprofitant, que ja presenta el llibre ja publicat en edició 62. Eh, a aquestes altures, com veu aquesta eh, notificació, Miquel Àngel? que t'has endut el Premi José mar de, de Poesia. En aquest temps que ha passat, com recorda aquest moment? Bueno, eh, amb, amb il·lusió i amb, i amb emoció. No? Jo vaig dir en aquell moment que em feia molta il·lusió aquest premi. Primer, ja sé que és el que toca dir, però és evident que és un premi, mirant la llista de, de guanyadors, és una llista que fa vertigen i que, per tant, fa, fa molta il·lusió. El mateix fet que, a més, estigui editat amb l'edició 62, que és una de les primeres editorials de del país. Jo crec que tot, tot això, tot plegat, eh, fa molta il·lusió i, a més, Gandia me va sorprendre molt. Vull dir, jo ja sabia que Gandia era una capital literària, per dir-ho així, però vaig viure l'intensitat en què això es vivia. Quan vaig venir aquí a la cerimònia de, de lliurament de guardons, culminava una setmana literària plena d'activitats i d'actes, tot això m'agrada molt, sí. L'acte de presentació està molt ben acompanyat. De fet, són dues poetes que són col·laboradores de l'Oi Poroi Gandia, el eh, Maria Josep Esquivà, amb la seva La Casa Sota la Lluna, una mirada poètica al món, i Teresa Pasqual, matèria sensible, molt ben acompanyat, amb dos poetes reconegudes i premiades. Sí, sí, estic molt content. Jo em va ajudar a escrivar la vaig conèixer quan vaig venir perquè era part del jurat i per tant vaig tenir ocasió de conèixer-la. Teníem una certa coneixença digital, això que de vegades la gent no se coneix directament però ha tingut intercanvis per xarxes o per mails i, i Teresa Pasqual no la conec i em fa moltes ganes perquè totes dues són uh, poetes importants i poetes bones. Enric Àngel, parlem de llum de cançó. Són dues parts, una de poesia lírica i l'altra poesia narrativa, el pa la parla de les Merleres i els nins de Maig, eh, matèria de Bretanya. Eh, com sorgís aquesta estructura del contingut de la poema? Sí, de fet, alguns comentaris que ja han aparegut, que s'han fet, eh, destaquen que gairebé eh, són com dos llibres, o sigui, és un volum, però són de característiques tan diferents que és com si fos més que un llibre fos un volum que plega dos llibres diferents. I en certa manera és així, en certa manera d'així, eh, el que passa que eren dos llibres que eren molt primats per ser tots sols un volum i, mira, jo vull creure que alguna cosa que els uneix, eh? aquest títol de llum de cançó, aquesta cosa de la cançó, els uneix una mica. Però sí, el primer és un recull mitjalani de coses diverses, de, de, de materials d'intenció diversa i d'aire diferent, i que no tenen un fil conductor, no tenen un fil, no tenen un fil conductor. Sí que els uneix un cert aire de cançó, perquè aquesta, aquesta és la idea de que és, d'aquest volum i aquí hi ha poemes d'ocasions personals, hi ha poemes que són recreacions, molt que són recreacions literàries, hi ha poemes que són una espècie de postals que enviava els amics quan visitava algun lloc o, quan, o per Nadal també. O sigui, és, un, és un recull de material divers. I en canvi el segon és un poema unitari, un, un poema narratiu. Jo sempre dic que, que m'agrada molt contar històries en vers. Avui en dia tenim la, la, la poesia molt associada a la lírica, a l'expressió de sentiments, però a mi sempre m'ha agradat molt l'idea que, que, que amb els versos se poden contar històries. De, la de fet, la poesia va néixer per contar històries, sí. i d'Homer, els romansos populars, a, a infinitat de poetes, diguem, de tradició culta, han contat històries, i ara sembla que no es fa tant. I és una història, en aquest cas, de tema artúric, en matèria de Bretanya, de, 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 que té a veure amb aquelles llegendes del rei Artús sobre un episodi una mica fosc i poc conegut d'aquests rei Miguel Àngel, la poesia, vostè la definiria més com, com evidentment, una necessitat d'escriure, no? de plasmar allò que ho pensa, però per a crear consciència o per a fer un crit. Amb dues idees estan relacionades amb allò de, amb la realitat que l'envolta, la poesia, evidentment. És més un crit, crear consciència, jo no crec que la poesia eh, l'haguem de pensar en aquests termes utilitaris de, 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 de crear consciència. De fet, a vegades a vegades s'hi ha fet i és evident que la poesia pot parlar de tot perquè de la mateixa manera que, que jo dic que pot servir per contar històries, pot, per, pot servir de pot servir de, per parlar de problemes íntims o personals o de problemes col·lectius de qualsevol tipus. No? Però més que amb aquests termes utilitaris, jo la, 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 la penso en, en termes artístics, o sigui, crea, al final es crea un objecte d'art, de la mateixa manera que un músic amb notes fa un objecte artístic que és una cançó, una sinfonia, un pintor en colors fa un objecte artístic que és un, eh, que és un quadre, eh, un poeta d'algú que utilitza les paraules per crear aquests objectes que són els poemes que transmeten emocions, no vull que amb això donar una imatge molt freda perquè aquest objecte artístic el que vol fer és després transmetre emocions. Eh, necessitat d'escriure, podrien resumir. Sí, això sí, eh, uh, vull dir, això és una espècie de, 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 de cuc o de malaltia que quan un té, eh, uh, quan té sempre té ganes d'escriure i de vegades això que té ganes d'escriure pren forma, de, en el meu cas, d'un poema, de vegades una traducció, que és una cosa que m'agrada fer, de vegades escriure sobre literatura, són tot coses diferents, però sí que hi ha aquest impuls eh, uh, d'escriure. Sí no només poesia. Vostè també eh, ha fet incursos en narrativa, parlem de carrer Vanuatu, l'anell del capità Llull, eh, però poeta, traductor, comentarista literari i licenciat en filologia catalana. Vostè ha tocat moltes diverses tecles en el món literari. Sí, jo m'agrada tocar, efectivament, moltes tecles, molt ben dit. M'agrada escriure, m'agrada comentar el que ha escrit entre gent. Jo, jo tinc l'idea que que un escriptor sol ser sempre, excepcions, no? però sol ser sempre un lector que li agrada llegir molt i que li agrada entendre bé i, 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 i endinsar-se amb allò que, que llegeix. Jo no comparteix que aquella idea d'un poeta com una espècie d'ésser tocat, eh, d'una inspiració a qui li surten els sentiments. Jo crec que un poeta és un lector i bona part de l'impuls d'escriure és haver gaudit del que llegeixen els altres. Per tant, a mi m'agrada escriure, però també m'agrada comentar el que fan els altres. I una cosa que m'ha agradat molt també és traduir el que fan els altres. Eh? És una cosa que m'adona molta, molta satisfacció i m'agrada fer i m'agrada compartir i respecte a les incursions en, en prosa de literària, narrativa, han, han estat poquetes, però alguna cosa, alguna cosa té ha hagut, sí. Eh, I a més, vostè és que adorm mantenidor de, del web de poesia traduïda a Nostrats, eh, és així? Sí, això és un web, de, un web que el que faig és cada setmana publicar un, un poema traduït he traduït, que, que, a més poso un enllaç amb informació complementària, poso una il·lustració, vull dir, la idea és que aquell poema surti molt, molt, molt reforçat o molt... I, però bueno, això és una iniciativa personal, amateur, que, que faig poemes traduïts meus, però traduïts per altres amics o per altres col·laboradors, i és una cosa senzilla, modesta, però que la veritat me dona també molta satisfacció i vaig, i vaig que agrada, sí. eh, Com recorda vostè els seus inicis? Primer, eh, per què va començar a escriure poesia? eh, com va sorgir en ese, en ese moment i si recorda el primer moment, el primer poemari publicat que va suposar en ese moment. Sí. Uh, bueno, la, la història d'escriure el és una mica la que conta molta gent que en fa, no? que quan tenia 10 anys, 11 anys, 12 anys, em feia una mica per broma perquè feia gràcia i hi ha un moment que dels 15 als 16 que, que s'ho planteja amb una intenció més literària, per dir-ho així. No? Uh, i de la història d'aquesta, exactament aquesta. No? I, I allò que t'impulsa molt és uh, el que deia abans, jo crec que un, més que expressar coses que en el final tothom té coses per, per explicar eh, uh, el que t'empenya a escriure és a emular el que altres han fet i que tu t'ha fet feliç llegir-ho eh, uh, l'impuls d'escriure per mi és en molta part a veure que altres han fet coses que a mi m'han agradat molt i pensat jo també puc intentar fer, i aleshores som un, un, una baula més d'aquesta cadena de gent que ha intentat fer. El primer llibre que, que vaig treure va ser l'any 1986, vull dir que ja fa molts anys, jo tenia 23-24 anys, i clar, en aquesta edat tan jove, a més també se va poder publicar amb un premi, Uh, és un trasbal, sí, una, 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 una emoció molt especial. Després el que diuen és que cada vegada que treus un llibre nou uh, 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 hi ha aquesta emoció, i és veritat, però aquell primer en aquella edat és especial. Clar que sí. ara que van estar xerrat amb Miquel Àngel, eh, estem parlant de la, de la poesia. Anava no a dir, afortunadament, no sé, vostè ho dirà, eh, hi ha un ampli ventall d'estils de, de, des de la poesia del paraigua, no? general de la poesia, eh, nous, noves corrents, eh, noves generacions, noves maneres de fer poesia. Totes tenen cabuda, entenc, les últimes generacions poètiques. Sí, exactament. Jo crec que quan un estudia la història de la literatura, de vegades hi ha aquesta tendència a fer com a, com a, com a calaixos que, uh, i, i, posar poetes i dir aquesta època s'ha a tal estil. Aquesta època... Si algú ha de fer història de literatura del que passa ara, l'únic que podrà reflectir és una dispersió molt gran d'estils, de maneres, una dispersió que jo crec que és, que és saludable, Uh, i aleshores hi ha ja des de les coses més rupturistes que bé, rupturistes, que ja és difícil ser rupturistes perquè fa 8 anys que s'està trencant, no? però bueno uh, que, hi uh, ha gent que se mou amb aquesta estètica jo per entendre'ns em vaig més amb una estètica uh, més, de, uh, més, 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 clàssica més, més les formes si, si voleu, però al final uh, un lector de poesia li pot agradar coses que, que s'ajusten o que s'assemblen al que fa ell i coses d'estil totalment diferent i aquesta és, evidentment, una riquesa. Miguel Lleuger, moltíssimes gràcies per trobar una, una estoneta no?, per a parlar nosaltres en aquest moment aprofitant la presentació a Gandia d'este llibre ja publicat en edició 62 Llum de cançó, Miquel Àngel i Eugert. Aquest és l'exemplar que està, si es pot agafar el prèstec, la Biblioteca de, de Gandia, que està a la disposició, però ja el tenim a qualsevol llibreria. Miquel Àngel, moltíssimes gràcies, enhorabona, i el seu nom ja està lligat a la història literària de, de Gandhi. Sí, cosa que em fa molt feliç. Moltes gràcies, gràcies. a vosaltres. Sí. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, de des de la Biblioteca Central de Gandhi. Aquest mateix escenari eh, ha sigut el lloc de presentació de la ja publicació en edició 62 de Llum de Cançó, el poemari de Miquel Àngel Lleuger, que ha estat el darrer premi, la darrera edició del Premi de Poesia, Ausias Marc, que en aquests premis literaris Ciutat de Gandia. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.